Jo tinc una fórmula que més o menys funciona a l'hora d'explicar diferents conceptes que moltes vegades en turisme ens costa de poder diferenciar-los, no? Per exemple, conceptes com patrimoni turístic, recurs turístic, la diferència de recurs turístic i un atractiu turístic, el producte turístic. Hi ha una fórmula que no és màgica, però és molt senzilla de poder explicar, que comença d'una forma lineal en el patrimoni. Diguéssim que el patrimoni turístic és tot allò que ens envolta. Hi ha patrimoni cultural, hi ha patrimoni natural. No obstant, de tot aquest patrimoni que ens envolta, només hi ha alguns d'aquests elements patrimonials que pels seus valors poden tindre o poden desenvolupar un caràcter turístic. És el que parlaríem de recurs turístic. Tenim moltes ermites, tenim moltíssims recursos que, diguéssim, poden ser amb valor patrimonial molt alt, però a vegades tenen o no tenen valor turístic. I quan parlo de valor turístic em refereixo a aspectes com el propi cromatisme, la seva originalitat, la seva singularitat, la forma d'expressió o de consum, ja sigui un patrimoni intangible o intangible. Per tant, el recurs seria aquell aspecte del patrimoni que té una càrrega adherida de valor turístic. Però clar, això només és una primera pas d'aquesta posada en valor dels recursos. El següent pas seria convertir el recurs turístic, que ja tenim identificat valor, en un atractiu turístic. I aquest pas és un pas que d'alguna manera va ja pensat en donar a conèixer aquell recurs. Hi ha moltes vegades que quan fem prospeccions, quan viatgem, sobretot els que treballem en temes a vegades de consultoria turística a l'estranger i que anem a valorar llocs on no és turístic però que tenen un valor turístic, aquells recursos en el moment en què es comuniquen i es donen a conèixer la demanda passen automàticament a ser atractius turístics. Aquesta és la gran diferència entre el recurs i l'atractiu. Però ara ens queda el producte turístic. I moltes vegades utilitzem el producte turístic per tot, no? Per parlar de qualsevol cosa. I el producte turístic, d'alguna manera, és aquell conjunt, a vegades de forma individual, de forma plural, de recursos atractius turístics, per tant, coneguts pel públic, que d'alguna manera es combinen entre ells amb aspectes complementaris perquè puguin ser consumits turísticament. És a dir, que el turista hi pugui viatjar, el pugui consumir, el pugui visitar, el pugui gaudir d'alguna manera. I això centra una cosa tan senzilla com entendre que hi ha un atractiu turístic que és, diguéssim, l'element motivador del viatge, allò que ens motiva a desplaçar-nos, però que al marge d'aquell motiu de desplaçament, d'aquella motivació principal, hi ha elements al seu voltant que faciliten aquest viatge. L'allotjament seria un exemple clar d'aquest aspecte, però també podria ser restauració, podria ser una empresa de serveis que ens faciliten la mobilitat a la destinació. I aquest seria una mica el pas o la transició del que anomenem la posada en valor turística dels recursos. Crec que pot ajudar d'alguna manera a poder posar ordre o entendre cada un d'aquests conceptes. És interessant veure que l'administració pública, almenys a casa nostra, té un rol bastant de lideratge en la primera part d'aquesta posada en valor. És a dir, des del patrimoni fins a l'atractiu turístic, la majoria de destinacions han sigut l'administració pública que ha posat en valor aquests recursos. A vegades, de forma tradicional, a casa nostra, en els últims anys, aquella subvenció que venia per restaurar un poblat ibèric, un castell medieval, servia d'alguna manera per poder valoritzar un recurs, que sabíem que tenia un valor turístic, en poder-lo posar en el consum turístic, en atractiu turístic. El gran problema, si podem definir-ho d'aquesta manera, és la transició entre aquell punt d'atractiu turístic a convertir-lo en producte turístic, el que els de màrqueting anomenen la posada en el mercat. Aquí tenim un gran gap, que dirien els anglesos, perquè l'administració pública fa l'acompanyament de la posada en valor, però no ha après gairebé a poder donar la mà o lligar la mà amb l'empresari privat, que és que en principi ha de donar ús i activitat en aquells recursos que es posen en valor, la posada en el mercat. Tradicionalment sempre hem tingut aquest petit conflicte en la posada en valor i el seu seguiment en la posada en mercat, un dels aspectes segurament que més s'haurà d'anar a treballar de cara a un futur, amb menys subvencions per una banda i amb més necessitat de professionalització en l'àmbit de l'empresa privada per allargar aquest procés cap al mercat.